Fa 15 anys vam començar el projecte de l'Assemblea de Joves de Caldes. Recuperem el carrer era la nostra obsessió. AJC Lluita de Carrer, el nostre lema. Arran d'aquí ens vam reunir amb 5 assemblees juvenils que tenien la mateixa inquietud revolucionària que nosaltres. Posteriorment, la Unió de Cagell i el Jovent de Maulets va fer possible Arran i estem molt orgulloses de totes vosaltres. Intentarem seguir teixint moviment juvenil a Caldes i intentarem que aquest esdevingui de referència. Creiem en l'alliberament del nostre poble, els països catalans. Que la millor manera de conèixer-nos és conèixer els pobles oprimits del nostre voltant. Hem aconseguit 3 coses. La primera és aprendre. Aprendre que la independència d'una nació no té sentit sense la justícia social. La segona és ensenyar. Hem ensenyat que no només érem uns joves idealistes amb la mirada perduda. I la tercera és construir. Construir les eines que ens portessin cap a la llibertat del nostre poble. Hi ha una necessitat de canviar-nos, de trencar-nos. És el que fa el feminisme. Portem anys de lluita feminista al carrer. Hem de reforçar el nostre teixit amb altres entitats juvenils. Farem que fer política sigui entès pels joves com una eina útil. Perquè no hi ha res escrit. Tot s'ha de crear i ho hem de crear nosaltres, no el capitalisme. Volem remarcar com a eix indestriable de l'eix nacional i l'eix de gènere, el socialisme. Aquesta opressió està fent que molta gent es reconegui com a classe obrera, que és el que som, fer que s'adonin que el capital ens explota totes per igual. Que només lluitant tenim futur i que hem nascut per vèncer.